Sembla com que emborratxi més la birra artesanal, oi que sí? Té com aquesta sensació de... A veure, però és que té més graduació, no? A veure... 5,5. I la normal quanta té? L'estrella que té, no sé. 3,1, pot ser? No, crec que té més. Estrella d'am, graduació... 4 i pico, jo crec. 4,8. I el vi? El vi té més o menys que la birra? Més. 10, 11. Sí? Crec que sí. Entre 13 i 15. Bueno, això els vins que tenen més, no? Potser? No sé, jo què sé, tio. Vale, va. Som-hi? Va, sí. Vinga, tiro, Sí. Benvinguts a Déus i Simis. Amb Albert Bazán i Marc Cadafalc. Dels arbres al cel, que comenci Déus i Simis. Què passa? No aplaudiu ni res. És que no tenim públic. Vale, No, ho podem fer veure. Però podem aplaudir. Posem aplaudiments? No crec. No. Estimades i estimats, benvinguts a Déus i Simis. És veritat? Primavera en el seu màxim esplendor, flors i violes, aigua a punta pala i el més important, Albert Bazán. Què passa? Setmana Santa. Setmana Santa què? Que arriba? És la setmana que ve. Ah, vale, a tope amb la Setmana Santa. I què passa a la Setmana Santa? Que treballem alguns i els altres no? Sí? Bueno, tu no t'has demanat vacances ni un dia? Ni un dia, crec. Jo un. De Déus i Simis no sé si tenim vacances, tampoc. No, tindrem vacances de Déus i Simis. Vale. Però hi continuen havent concerts i com saps, Albert, faig una mica d'agenda musical i només et volia dir que la setmana que ve hi haurà a Benicàssim, per si algú està per allà, molts grups que són Aliz Calavento, Carolina Durante, Los Planetas, Svetlana... Però un festival? Sí, no sé com es diu perquè no vull entrar. Però bueno, és a Benicàssim, que la gent ho busqui. Home, crec que és un festival bastant famós. 17 d'abril. Sé quin és, Sí, no? Com es diu? El Sansan. Sansan Festival. Sansan de Sun Sun? És a dir, de Sol Sol? No, Sansan de Setmana Santa. Clar, de Sant Pedro. Està molt bé. I al mateix dia també tenim en un altre lloc, concretament a Montuïri, Dan Peralbo i el Comboi, Vale. Cactus, Peligro... Hòstia, bueno, clar, Setmana Santa és zona de festivals, més que zona època. A Alacant tenim la Fúmiga, també el 18. Molt bé, vols dir més coses que estàs trobant No, aquí? hi ha més coses, però les busqueu, com sempre, vosaltres. I avui tenim el plaer de tenir una persona amb una llarga trajectòria en això de la música. Una persona que va començar en el món de les xarxes quan aquestes molaven i no tenien un algoritme que promou el contingut filofeixista discriminatori, no? Sí, és un tema candent últimament. Adolescents. Sí, és aquest tema el candent, sí, no? Sí. No l'he vist jo. Jo estic colpit, encara. L'hem de veure. Lluny queda, però, aquella època on aquesta persona es limitava a tocar davant de la càmera del mòbil, tot i que ho segueix fent, tenint en compte que ha trepitjat escenaris com l'Apolo o Razmataz, ara ja fa un parell de setmanes. És veritat. Va ser molt èpic. Va molar molt. Va molar molt. Intentarem no fer la broma de Cristiano Ronaldo cap cop. Vale. De moment ja, com que l'heu esmentat, ja compta com que l'heu fet un cop. Ja compta, no? Sí, és veritat. Merda, joder. No passa res, Marc. Està bé. Hi ha gent que la fa, segur. Hola, com estàs? Hola, què tal? Estàs bé, no? Estic bé, Avui he tingut una conversa sobre la consciència neuronal i sobre les línies vermelles que ens posem a nosaltres mateixos. L'has tingut, I al nostre cervell, sí. I he arribat a la conclusió que hem de centrar-nos en les coses que realment importen, les coses importants de la vida. De fet, he tingut amb la teva mare aquesta conversa, Marc. Sí, no sé si te'n recordes. era una broma, sí. I una cosa que em preocupa molt i de la que estic sempre com molt pendent és dels noms de les coses. La paraula és molt important, d'acord? És importantíssima. La semàntica, no? La semàntica, la semiòtica i tal. I un camp que m'interessa especialment és el camp dels noms. Clar, amb dues U's. No sé si t'has fixat en aquest tema. M'he fixat, sí. No, sé que pot semblar una banalitat, però ojo, d'on neix aquesta doble U primer, però m'agradaria dir alguns altres exemples de la indústria que també els hi passa, rotllo Muixca amb dues A's, Àngela Dorm amb tres R's, Aliz amb tres Z's, per exemple. Insisteixo, crec que és important entendre d'on ve aquesta doble U. Em dic Susana, llavors de petit em deien Susi no m'agradava perquè és nom de gos, llavors Su, no? Ok, tota l'adolescència Su. Què passa? Que Su en castellà és el seu, el suyo, no? Clar. Llavors no m'agradava perquè no soc de ningú, llavors vaig posar un altre U en una època rebel i es va quedar. I va ser la U perquè no fos un possessiu. Correcte, sí. Clar, però et vas registrar així com a artista i clar, ja no et pots desdir d'aquest Su amb dues U's, t'agrada, Home, sí. A mi m'agrada, també. O sigui, a més, encara el Cristiano no havia fet res en aquella època. El tio em va fotre la vida després. Malauradament en parlarem d'això, he de dir.
En parlarem? És que és inevitable, no passa res. Sí, no passa res. Su, gràcies per venir. Tenia moltes ganes de parlar amb tu, dic de veritat. Benvinguda a Déus i Simis. Déus i Simis. La teva ignorància no té límits. Su, ara sí, com estàs? Molt bé. Més tranquil·la ara que ja he fet els concerts de presentació i el disco està fora i amb ganes de caloreta, la veritat. Ganes de caloreta, ganes d'estiu. Sí. Des de 2022 que no treies àlbum. Això són 3 anys que actualment és estrany veure com un artista ja una mica consolidat que no tregui àlbum en tant temps. Pujant el fill amb 3 anys, no? És un període de gestació molt llarg. Com és això? Si ho mirem en perspectiva, en realitat, jo porto des del 2018, no? Llavors porto 7 anys fent música, no, diguem? Per tant, 7 anys, 4 discos, No està mal, la relativa. Si ho pensem, la relativa no està tan potxa, en realitat. Està molt més comprimit al principi, no? Exacte. I justament per això, perquè està més comprimit, jo vaig voler prendre amb la calma i el temps de fer aquest disc a foc lent. Jo és que sóc una tia una mica viejoven, jo crec. Sí, Vull dir que a nivell concepte musical. Soc molt fan dels discos i d'escoltar discos sencers i m'agrada molt fer coses conceptuals, no sóc tant dels singles, tot i que entenc que d'alguna forma s'ha de caure aquesta roda i que la gent vol música més recurrentment, però jo prefereixo fer discs. O sigui, que t'agrada construir una història més llarga, que duri més de 2 minuts i mig. Sí, i no tenir pressa per fer cançons tampoc. A mi d'anar a l'estudi i haver de treure una cançó aquell dia, això m'esgota moltíssim. Clar. A mi jo soc de gravar tots els instruments, no treballo gaire més plagues, que és com pistes gravades, llavors va tot una mica més endarrere. Material sensible... O material sensible, també. Clar, jugues amb el bilingüisme, és el que anava a dir, és una mica el bilingüisme portat a l'extrem, no? A veure? Perquè es llegeix de la mateixa manera... En català que en castellà. En castellà, la pronunciació és lleugerament similar, i això t'ha passat una mica amb tots els àlbums, no? Karaoke, Ventura, o Ventura, depèn de com vulguis pronunciar el teu cognom, Natural... és bastant... O sigui, intenció de màrqueting aquí, Home, hi ha una estratègia... Hi ha una estratègia forta, això aquí. O bueno, no? Sí. Bueno, o sigui, està pensadíssim, evidentment. No sabeu lo complicat que és trobar paraules que o frases que s'escriguin igual en català i en castellà, però al final els meus discs són bilingües, llavors em sembla que té tot el sentit del món que ningú senti fora amb el títol. I havies pensat altres opcions per a aquest àlbum de nom que tinguessin aquest joc? Hauríem de pensar-ne. Tinc una llista al mòbil. Tenia material sentimental, el que passa que material sentimental és com molt intens. Sí. O sigui, no sé, tenia com una llista de diverses coses, però material sensible crec que és el que millor recull el disc. A més, hi ha un disc del Serrat que es diu així, del 89, i me'l van posar Material sensible? Sí, material sensible. Vaya copiola. No, és un petit homenatge. És un petit homenatge. És broma. Paraules d'amor, no? Bueno, i el Serrat també és bilingüista. Una mica més que jo, el Serrat. Una mica més. Es podria haver dit la manzana, que en català també es pot dir. Hòstia. Bueno. Però no, perquè em sé trencada en català. Ah, sí? Crec que sí. Sí, no també ho saps, penso. no ho saps. Si encara no heu escoltat, estimats oients, material sensible o material sensible, la cosa sona més o menys així. Més o menys. Em fan sospitar aleshores, crec que m'estàs mentint, no pot ser que passin tan ràpid quan estàs aquí. I ara no entenc per què estic tan contenta, no entenc per què sóc tan feliç i cada cop que penso que existeixes. Això és Passen coses. Cançó que t'agrada bastant. Cançó que m'agrada bastant de l'àlbum. Sí, No sé si a la massa també, crec que sí. Sí, és de les més escoltades, no? És de les més escoltades, també va sortir fa un any aquesta cançó. Clar, llavors... I ara està com tenint una segona vida. O sigui, crec que és de les més prefes del disc i això m'encanta per això fer discs, no? Perquè de cop es recuperen singles que s'han quedat perduts. Per Doncs cert, jo digues. Ai, us porto Hòstia! el disco. Que xulo. Després us el signo, vale? Superguai. Si voleu, si no. Sí que volem. moltes gràcies. Que xulo. La Su ens ha portat el seu disc nou, material Per la gent sensible. de la ràdio que no ho veu i que ens ha dit... Clar, sempre he de tenir aquest petit detall. Sí, És i a molt més, xulo. L'he dissenyat jo, el disc. Ah, sí? Sí, soc una friki. Obre'l. No volia fer-ho perquè dic, encara faré un desgavell. Bueno, aquí estic fent de cop una mica de promo random. No, però està molt bé. És que em fa molta il·lusió. No, està xulo. L'has dissenyat tu, L'he dissenyat jo. A Llavors, veure? l'obra és material sensible, no sé què, tal... Que important és el packaging d'un disco, Sí. S'ha de veure el detall. T'agrada el disseny? T'agrada fer disseny? M'encanta. Hi ha llibret, aquí? No, hi ha un pòster. Ah, un pòster? Hi ha un pòster? Sí. Hòstia, a veure. Perquè els llibrets... O sigui, que ja ningú tampoc els hi fa molt cas, penso. És veritat. Perdona, Menys els que tenen els acords de les cançons, que Això aquests estan ho tinc a la bastant... meva web. xulos. Vale. Bueno, anem a penjar-lo per aquí, però no Home, tinc com no sé, fer-ho. no sé què dir-te. Bueno, Clar, ens el quedem. hauríem de fer tenir un Sí, sí. cartró, no? On posar-lo durant el Doncs programa. que xulo. Moltes gràcies, Su, la veritat. A vosaltres, guapos. Material molt sensible en aquest àlbum. Sí. L'amor és la base de la majoria de les teves lletres, crec.
El desamor, potser. El desamor, Sí, jo penso que sí, Vale. malauradament. Ets molt enamoradissa? Soc molt intensa, llavors amb molt poquet et faig una història molt grossa. Vale. No és que m'enamori tan ràpidament. Tipo, veus una persona al metro i això ja dona per cançó. Això ja dona per, vamos, per lo que tu vulguis. No, sí, com Ens que... passa, nosaltres també. Sí, no? pateixis. Sí. Vale, em sento acompanyada. Bastant, doncs. Sí, no sé, sento que la vida si no seria una miqueta més avorrida, no? Com que, sí, prefereixo viure-ho tot amb més intensitat. Penso que és una sort. Reivindiques el ser intens. I sensible. I sensible. I enamoradís. I enamoradissa. Veia molts noms aquí i, de fet, nosaltres volíem preguntar-te també, perquè som una mica friquis del tema. Sobretot tu. Sí. Hem estat mirant qui ha produït les cançons del teu àlbum, per si la gent vol mirar-ho a casa i vol saber com es fa, només has d'anar a Spotify, la cançó, botó dret, crèdits a l'artista, i ja pots descobrir si la gent t'enganya quan diu que escriu cançons. És veritat. En el teu cas no passa, segur, per sort. I hi ha bastanta gent involucrada amb la producció, bastantes persones, rotllo senyor Chen, Arnau Vallvé, crec, algú que es diu Giné... Gerard Giné. Sí, molt bé. Sí, me'n recordo. Hòstia, molt bé. Sí. I és això, no? Com que has treballat amb molta penya, t'agrada treballar amb molta gent diferent per fer els teus treballs? Jo amb cada disc anterior m'havia casat amb un sol productor i això és molt guai, però també és molt dur, perquè jo soc una tia molt dispersa i m'agrada molt provar coses diferents, llavors tenir sang fresca a cada cançó és increïble. Al disc hi ha hagut 6 productors, finalment. 6 productors, 6 productors per 12 temes, Déu-n'hi-do. Hòstia, sí, això dona És cada 2 temes per productor. Sí. Llavors, bueno, ha sigut molt divertit perquè ha hagut com jo d'orquestrar aquestes 6 ments pensants. I has produït un? Sí, bueno, El de l'acústica, no? exacte, tampoc està molt produït. produït. Una mica produït està, tu. M'encanta que estigui com a productora perquè realment només he tocat i cantat, però sí, ok, l'he produït. Sí. Sí, digues. No, anava a dir que, per tant, és el primer disc que has pogut treballar amb més col·lectivitat, diguéssim. Sí, i em sembla molt guai perquè jo, doncs amb el primer disc, evidentment no tenia ni idea del que era produir un disc, o com que a poc he anat aprenent més, ara jo no sabria com utilitzar És el teu una quart, DAO. no? Sí, exacte. O sigui, no sé, no tinc molta soltura amb l'Ableton, per exemple, o amb el Pro Tools ni res, però sí que tinc més idees que el primer disc. Llavors ha sigut molt guai com orquestrar tothom i dir, vale, aquest bombo igual hauria de ser una miqueta més concís perquè tots els altres temes el tenen així, no com tenir la consciència del disco i haver-la d'anar com predicant. Mentalitat de productor. Mentalitat de productor. Però ha sigut molt divertit, també, que molta gent pensés en el disco. Sento que l'ha fet créixer més, no sé. Estic contenta. I estàs content amb el resultat del disc, en general? Sí, perquè sento que no és gens Frankenstein. Ho podria ser, perquè al final... Clar, tants productors és difícil, no? Correcte, però crec que hem fet una molt bona feina de síntesi, diguem, no? I com que al final té un mateix color, una mateixa estètica sonora, que és el pop, bàsicament, que fa que... O sigui, que crec que té un sentit sonor. No sé què penseu vosaltres. L'heu pogut sentir? Sí. Vale. Jo l'he escoltat bastant, Hòstia, bo. Sí. Aquests dies, de veritat, no t'enganyaré. Perquè venies, també. No, però m'ha agradat, i he estat atent a bastantes coses. El que volia preguntar-te és que sempre t'hem vist, no?, amb la guitarra una mica, com fent les teves mogudes. És realment així? Sí, és realment així com el procés dels teus discos? O tu amb la guitarra fent les cançons, lletres i després ja involucrant altra gent? Clar, comences amb la guitarra ja. Literalment, sí. O sigui, jo normalment em poso el mòbil a gravar, amb vídeo important, i començo a improvisar. Perquè t'oblides dels acords? Perquè a mi em passa, Això és una cosa, però també perquè si només gravo l'àudio no sé en quin moment em surt la part bona. En canvi, si tinc el vídeo veig la cara de això m'agrada. Llavors, per això tinc tanta memòria al mòbil que comentàvem abans, perquè si no, no tindria espai per tants vídeos. Però generalment jo treballo molt des de la improvisació i llavors sí que ho baixo i faig... I a nivell de lletra també? Sí, la lletra sobretot. La lletra sobretot, sí. Hòstia, vale. Si tu comences a rascar i a dir... I a dir, oi, tal, no sé què. Literalment. La camiseta de futbol, que me gusta, no? I quin percentatge de les cançons d'aquest nou disc han començat de forma improvisada? Hòstia. Un 80%. Doncs mira. Joder. O sigui, menys dues, que les vaig escriure amb 2 o 3 amb el Xavi Bom, amb un cantant que m'encanta i que és molt col·lega meu, vale. Que sí que ens hi vam posar. La resta soc jo sola amb la guitarra improvisant i després fent la meva moguda, sí. Molt bé. Quan queda de Tontaca 13 en les teves cançons? Aquesta és la pregunta que s'havia de fer avui, perquè recordem tots a Tontaca 13. Sí, recordeu, A veure, recorda-ho tu. Què us dic, recordi? La gent. Per la gent, pels que tenen 10 anys. Tontaca, la dislèxia. Tontaca 13 era un compte d'Instagram d'una noia molt simpàtica que tocava la guitarra bastant a prop de la càmera. I que després va ser la persona que tenim al costat. La persona que està aquí. Sí, era com l'amiga hippie, no? Era l'amiga hippie, sí. Eres bastant flow hippie, Sí. També acompanyaves a l'època. Sí. Jo què sé.
Tothom ha sigut adolescent i ha anat a la campada jove, no, al final. Però ho recordes amb carinyo? Molt, molt. I menys mal que Tonta que 13 va decidir començar a penjar temes. Que és raro parlar en tercera persona mateixa. Bueno, és que ja és una altra persona, eh? Han passat 7 anys perquè ja hauries canviat totes les cèl·lules. Han passat 10 anys des que vaig penjar el primer vídeo. Uau. 10 anys? Sí. Hòstia, per tant... És que d'alguna manera... Què vols dir? No, digueu. No, que d'alguna manera allò va ser un boom bastant heavy. Podríem dir que va ser com la primera influencer catalana. Això no es diu? Sí. Que va passar a ser com cantant. O creus que va ser una mica al revés? Perquè jo recordo bastant fenomen de Tonta que 13 Fenomen de com a xarxes. influencer. Vas començar sent un fenomen de xarxes. Però anava molt de la mà de la música sempre, no? Sempre, sí, clar. Fenomen de xarxes, però música. Sí, jo recordo que en aquella època estàvem la Juliana, el Joan Grivé i jo, Literalment. que érem com els Big que penjàvem vídeos. Sí. I llavors, de fet, jo vaig tenir una proposta d'estar adolescents i cats. Sí o no? Sí. I després Roger Carandell mai més em va trucar. També et diré. Roger Carandell, sisplau. Però realment millor, menys mal. clar que sí, està perfecte. Clar. I sí, doncs no sé quina era la pregunta, ja m'he oblidat. No, que vas començar sent una influencer catalana a nivell musical que es va transformar en una cantant. Sí, a veure, la música sempre era una mica el meu objectiu perquè era el que més m'agradava fer. Llavors, doncs, les xarxes m'encantaven i ho vaig fusionar i a poc a poc es va anar fent més sèrio. I t'encanten encara? Perquè encara les fas servir molt. M'agraden, però crec que he après a prendre-les amb més calma. O sigui, va haver una època que m'obligava molt a respondre a tots els missatges que rebia i com penjar cada dia coses i no sé què. I ara he vist que és negatiu. Amb calma. Sí, i m'ho prenc amb molta més calma i em senten millor. Parlant d'influencers, què has fet amb la Dulceida? És veritat. És que ho hem vist avui de sorpresa. O sigui, l'Aida és molt amiga de la meva exnòvia. Ah, Jo he de dir Llavors- que això ho sabia. Clar, o sigui, durant... Em vaig enterar ahir. Sí, vale, ho sabies des d'ahir. M'ho va dir la meva exnòvia. mira. Hòstia, tio. Cada programa parlem d'exnòvies, ara. Meravellós, de cop és que no sortia aquí aquest programa. Doncs vaig estar 3 anys amb una noia, amb la Mira, i és del grup d'amigues de la Dulceida, de l'Aida. Llavors, hem aconseguit un muntó. La Dulceida es diu Aida. Sí. Perdó, és que Sí. no ho sé, vale. I hem aconseguit molt, durant 3 anys ens vam fer amigues. Llavors, ara el que ha passat és que ha tingut un bebè. La Dulceida, sí, això ho sé. amb l'Alba. Això no ho sabia. I el Carlos Sadness, que és un músic i també és amic També meu. productor El que teu de- apareix en el vídeo aquest, també. Exacte, doncs ell i jo vam decidir com a regal, perquè tu quan neix un bebè que li regales un peluig que és perenne o un body que d'aquí 2 mesos no se'l podrà posar i vam decidir un regalar-li tema. una cançó. El bebè? Sí, al bebè. Bueno, a ella, a la mare i al bebè. Però això ha sortit? No, llavors el que passa és que justament mentre estàvem... O sigui, li vam enviar la cançó i ens va dir hòstia, estem fent un docu de la meva vida, 2 punts, perquè va fer un, no? Pues com la segona temporada, i ens va demanar si podia posar la cançó al docu. Hòstia, que guai. I llavors es veu que està en un moment bonic, que és, bueno, no sé si puc explicar, però és un moment molt maco del docu i tal, que té a veure amb el bebè i no sé què, i llavors pues, ja està, és la promo d'això. I potser sí que ha sortit, o no? Ha sortit un... Ah, sí, clar, ja ha sortit, és Doncs ja ha veritat! sortit. Ja ha Uau, sortit. vaya temón. Va sortir el 4 d'abril. D'abril. Oh. Ha El sortit. docu, ja el podeu veure. Sí, sí. La Doncs cançó que la podeu vagi a escoltar, es veure. diu Rayito. Rayito. Sí. No es dirà així el seu fill. I el No, bebè? el bebè es diu Ària. Ària. Stark. La típica, Vibes, no? vibes. És que de veritat... Quan va haver-hi Joc de Trons, Sí? va haver-hi molta penya que va ficar va la posar seva Ària. filla. Sí. Ària. Sí. A mi em deia Jo que era més de m'assemblava- Daenerys. Daenerys, Clar. però és que Daenerys ja has d'anar molt heavy. Sí, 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 en plan... El meu fill es dirà Zeus, ho dic aquí. Que És en quedi sèrio? constància. M'agradaria. Què et A mi sembla? m'agrada molt Leo, tio. Leo. Leo. Sí. Doncs saps que Leo va ser el nom que va superar a Catalunya Ho sé. en Marc? Sí. Ho sé. És que tens un nom bastant de NPC, no?, que diuen els anglesos. I sabeu que aquest any Barcelona el nom més posat és Mohamed? De veritat? Sí, i després Arnau. El primer és Uau. Mohamed, A a Bar- Barcelona. però dius a Barcelona. A Barcelona. Ah, O bueno. el barcelonès, M'ho crec. crec. Segurament és el barcelonès, no? Doncs pues perfecte. Pues endavant. A mi Mohamed és un nom que m'agrada, el que passa que és molt típic. A mi Moja m'encanta. Saps o sigui, què com a és el Moja. nom més posat, crec, a nivell mundial? Mohamed Lee. Sí. Això és un capítol de De Big Bang Theory. Big Bang Theory. En sèrio? Sí. Buah. Sheldon Cooper, no? Al final ens ensenyen moltes coses. M'encanta Sheldon Cooper, l'estimo. Des de fora, sembla que ets una persona molt propera, que dones vibe de persona molt normal, Sí, això ho he escrit jo, però que alhora has estat envoltada de bastanta celebritat des del principi, que la indústria t'ha abraçat des de bastant jove. Sí. Més o menys. Sí. Ok. Et sembla bé o no? Coincideixes? La percepció pot ser aquesta. Entenc per què és així la Ho percepció. has viscut així? O? No. No, eh? O Com ho has sigui, viscut? tu has viscut com que vas haver de picar molta pedra al principi? No, però crec que això no és el mateix que la indústria t'abraci. O sigui, què és la indústria? Els músics, els altres artistes? Jo sento que molts artistes no em van abraçar gens al principi perquè era la nena que sortia a Instagram i al final pues, ho posem tot en dubte. I ho entenc, i ho respecto. Però abraçada, el que és abraçada, No per et la vas resta de sentir, companys, no em vaig sentir gaire. No. No et vas- Digues. No, anava a repreguntar el que acabava de dir ella. Ah, vale, doncs llavors pregunto jo, si em permets. Però dels, que m'agrada dir, els Big Bosses, sí que van veure ja els Big Bosses, vull dir, bueno,
Què passa? No, les que- discogràfiques i tal, o sigui, no com els artistes com a tal, sinó La gent a l'ombra, indústria, la gent a l'ombra. O sigui, vaig sí que tenir, van veure un vaig tenir diamant, sort, no? sí. De fet, a mi... Els gangsters. Halley em va trucar quan... O sigui, jo vaig dir que no primer a Halley. Quan tenia 15 sí? anys, vaig començar a penjar vídeos, vaig dir, crec que no estic preparada. Llavors, quan vaig fer Hòstia, el disco, vaig haver de ser jo la que els vaig anar a dir, ei, tinc un disco. Llavors sí que Hòstia, que Pues fort, molt bé de fer-te la dura, no? Perquè llavors teníem més ganes, això passa sempre, no? Sí, però després vaig haver de ser jo la que els vaig anar a Clar, buscar, clar, com que clar. estaven fent ells els Hola. orillos. Però molt contenta amb ells, la veritat. Molt Això va passar amb algú, no? De la Ludwig també, que van enviar un disco no sé on, Sí. li van dir que no, i després se'n van anar a Indian i tal. Que és la clàssica, aquesta. És M'encanta la la Ludwig clàssica. Band, per cert. Uf, quina Sí? bandaza, o sigui... Una bandaza, tio. Nosaltres som molt fans. Molt fans de la Ludwig, nosaltres, eh? Sí. Jo també, molt. Qui és la gent que més escoltes? No, ja que has dit això ara, de Catalunya has dit que t'agrada molt la Ludwig Band. No, ara Ah, m'interessa vale. saber a qui escoltes. En català, Sí. el Dan, El Dan P. moltíssim. Rockera, eh? Sí. Vas anar al seu clar, concert jo o soc no? superrockera. No hi era. O... No hi era. És que estic vivint entre Madrid i Barcelona. Ah, sí, eh? És una mica Com la Julieta. Superbilingüisme. Sí, sí. Des de sempre i... Sí. I per sempre. I per sempre, sí. Molt bé. Hashtag. Però o sigui, el Dan m'encanta, la Ludwig m'encanten. M'agrada molt la Maria Jaume, també. Penso que està donant molt que parlar i té raó. O sigui, la gent que està parlant d'ella té raó. Les fades m'obsessionen. Ah, sí, eh? Joder, m'encanta. Ets d'aquest team, eh? Ets team fades, O sigui, no les escolto activament, Vale. però me les poses de festa i me lo gozo. O sigui, m'ho passo molt bé. Molt Crec que a nosaltres ens passa una mica el mateix, no? Em fades? Sí, no ho sé. Sempre parlo pels dos, però no sé. Som un, tio. Som un. Lennon McCartney, tio. Lennon McCartney. Jo tinc un tema molt important a dir. Sisplau, ja sé quin vas a dir. Nervis. Creus que has patit una mica d'efecte xarango? Defecte pot semblar un defecte. Defecto. De l'efecte Em podries xarango? explicar què és l'efecte xarango? Crec que no sé explicar-ho i mira Sí, que sí m'ho he que inventat saps, sí jo. que saps. Pots explicar-ho tu? L'efecte Charango és que, per exemple, Charango va ser una banda molt reconeguda durant molts anys, Amb però molt que fandom, no? quan ja estava super consolidada i super establerta dins del mundillo musical i tothom ja sabia què era Charango i tothom escoltava Charango i tothom anava a concerts de Charango, Els criticàvem un munt. llavors va començar la crítica. Creus que t'ha passat una mica això o no? No crec que mai hagi sigut tan famosa com Charango. Això és veritat, Vale. jo tampoc ho crec. O sigui, ni de conya. Jo, de fet, crec que sempre he estat com en un low profile, enteneu-me. a veure. Enteneu-me, en plan, a nivell... Jo no he sigut mai un artista de primera línia. Mai. Els cartells... Els cartells. No? No. Però de segona sí. Acampada jove jo crec que t'he vist una mica amunt, Mai, eh? mai. No? Jo ara a Campa Jove només vaig tocar un any i fora Ah, sí? del recinte, sí. Ah, sí? Sí. Com que fora del recinte? A una carpa que van muntar un any que només ho van fer aquell any. Va ser un desastre. Crec que hi era jo, aquell any. Com tots els anys de l'acampada. També jove. tocava obeses? No, també tocava obeses? O això m'ho estic inventant? Potser m'ho És que estic clar, inventant. pot Qui ser sap, qui perfectament. Sap, qui sap. Bueno, Però doncs no, sí. no és petit efecte xarango. Jo penso que mai he sigut prou famosa i de fet estic molt contenta perquè jo o sigui, sento que m'ha anat bé, però que m'ha anat bé com a poc a poc. Vull dir, no, mai he fet com un boom. Vale, soc tant de bo. Paulatinament. Molt bé, quina bona paraula. Molt bona paraula, gràcies. Paraula de Molt- 20 punts, a l'Scrabble. Molt bàsica, també. Sí. És broma, però... Sempre que algú diu paulatinament penso en la Paulina Rubio. És inevitable, Normal. no cap ho té relacionat. Sí, això és connexions neuronals, Sí. ràpides. Jo anava a dir alguna cosa respecte a això de l'efecte xarango i tal. Ah, sí, que si parlem, o sigui, com portes que la gent et critiqui? Perquè al final ets una persona que té molta exposició pública. I cada Nosaltres cop més. fatal. Ah, que us critiquin? No és veritat. Ho estem Jo treballant. sento que ja no em critiquen tant. O sigui, sí que evidentment el tema de la llengua ha sigut una crítica sempre. El que passa que jo sempre he cantat, o sigui, sempre he tingut el mateix número de cançons en català i en castellà als meus discs, que sempre ha sigut més en castellà, des del primer disc. El que passa és que el que sonava a la ràdio estava en català, llavors la gent ha tingut la percepció de que jo m'he passat al castellà, però jo no he estat Creus que és això, eh? mai així. O sigui, jo penso que és això. I llavors la gent és com, t'has passat al castellà, no sé què, i és com, bueno... Bueno, i la gent que consumeix música en català i de cop la treu un disc i té més música en castellà... Però ha sigut així des del principi. Clar, però o sigui, la gent no té la perspectiva Exacte. aquesta, saps? Clar, la gent no pensa, no? Llavors, com que jo estic tranquil·la perquè no he fet res, no he canviat el meu rumb, estic tranquil·la, llavors aquestes crítiques com que no m'afecten tant. He de dir que abans potser m'afectava molt més, doncs jo què sé, si algú em criticava, doncs jo què sé, aspectes físics o mogudes així, o hippie, no sé què, em molestava més, però ara mateix m'és tan igual. O sigui, estic tan tranquil·la i tan orgullosa de la música que faig Que bé. Pues està que molt me bé. la suda. Pues molt bé. Molt Me la suda molt, Per tant, honestament. efecte xarango, no. No, a veure, tant de bo hagués sigut tan famosa com Charango i... És que, vamos. ojo. Bueno, a veure, encara pots, eh? Sí, Sí, jo tinc aquí una cosa a dins, vale? Que és
que jo vaig viure molt una de les teves cançons, que no me'n recordo com es diu. Sí que la vas viure, si no te'n recordes. La vas viure molt, La vaig viure moltíssim, que deia un vers magnífic que diu: prefereixo que em passis la birra que em tiris la canya. No, no vull aquesta cara, No vull aquesta cara. Això va ser un himne, d'acord? Sí, lligant-nos lo teu. Lligant-nos lo teu. Home, mira, era fàcil de deduir, un plan d'extreure d'aquest vers. Sí. Què li diries a la Su que va treure Lligant-nos lo teu? No li diria res perquè no estaríem on estem, potser. Vull dir que aquella cançó va ser un meme, també era època Arnau Griso, entenem el concepte, no? Com... Arnau Griso. No, s'entén perfectament. Era el context. Moment, ara treus aquesta cançó i no funciona, però era el context. Què ha passat amb l'Arnau Griso? Ui, jo t'ho dic, que s'han separat i ara el tio... Em porto molt bé amb l'Arnau, jo és molt amic meu. Pues llavors, que eren dos. Sí, l'Arnau Blanc i Eric Griso. Ah, vale. I s'han separat i els dos estan fent la seva carrera per Espavila, solitari. que són Reires gratis, el gol d'Iniesta, sí. El buen rollismo, no sé què. Era una mica aquest mood, Exacte. A mi Quina època, em molesta molt que em diguin que tinc aura buen rollista, tio, perquè ho relaciono amb aquella època, però sé que no és negatiu. Ho han dit, És que, però m'ho diuen molt, m'ho diuen amics meus i és com, jo no em sento buen rollista. En plan, camisa hawaiana, jo no em sento ja... Això, ho he sigut, ho he estat. Però que desprens bon rotllo és positiu, no? Sí, això sí. Està bé, això és bonic. Llavors, bueno, Lligant-nos lo teu ha sigut una època de la meva vida. És una cançó que no canto als concerts des de fa 4 anys i no penso cantar-la mai més, ni que m'ho supliquin. No, No, és que ja està, o sigui, ja està. Quants diners perquè la cantis en un concert? No hi ha diners. No hi ha diners? No. A una boda? Tot té un preu, Su. No. No, És que ja no em representa. També vaig començar molt jove. No? O sigui, com al final si tu... Un milió d'euros et representa. A veure, clar. Deixa'm-els veure primer. Exacte. Si ensenyes el malaitín, doncs mira, la cantaré jo a la meva boda. No, és bo. La teva nòvia Lligant-nos lo teu a la boda. Molaria això, Jo pagaria per veure això. No, això Tio, no lo de passarà. les cançons a les bodes és una fumada. O sigui, jo tinc una cançó que es diu Tant de bo, que és una cançó que parla de desamor. És una cançó de tant de bo que m'estimis, diu la Res cançó. corial, no? Què passa? Que la gent la utilitza com una cançó d'amor i més d'una persona s'han posat d'entrada a la boda i jo penso, és una cançó que parla de que no t'estimen i no t'estàs enterant, l'estàs utilitzant, però bueno, jo què sé. És que les lletres són És interpretable. Sí, suposo que sí. En aquest cas. Hem dit que la gent... O sigui, ens has dit que vius entre Barcelona i Madrid, cosa que no sabíem. I aquí teníem apuntat, la gent de Madrid t'estima molt. Tu estimes molt Madrid? No hi hem anat mai. Hauríem? Quantes preguntes? Justifica la teva resposta. Exacte. A veure, Barcelona és la meva ciutat preferida del món i no la canvio per absolutament res del món. Hashtag. Sí que és cert que a vegades, i ara vaig dir una frase molt Paulo Coelho, però és important canviar el paisatge una mica per estar més inspirat. Mira, això és una cosa que jo... També ho hem parlat avui. Ho hem parlat avui, del Mateu. Sí, I jo porto 3 anys vivint sola a un pis de Gràcia que m'encanta, però jo ja és com que... És que vivim a prop, Ah, sí? És que ens hem creuat. Ens vam veure l'altre dia, sí. Sí, exacte. Sí. De fet, quan vaig veure el teu... No sé si era un reportatge, el que fan a TV3 o una entrevista... Sorties allà entrant a casa. Vaig veure com un carrer per la finestra que vaig dir... Crec que sé... Jo sé el carrer, crec. Ostres, no el diràs. No el diguis. És un carrer que té un nom que dius... Ui... No és el carrer Perill. Vale, pensava que sí. No, és un dels carrers que tenen com tot de noms de pobles i ciutats, com tot pujant, és un d'aquells pobles i ciutats. Ciutat Real. No, però abans vivia allà, que fort. Ala, molt fort. Amb la meva ex vaig viure allà, que fort. Bueno, Mira això... que hi ha carrers a Gràcia. Sí. Bueno, Madrid. Madrid. És una ciutat que m'agrada molt. Molta llibertat. Molta llibertat. O sigui, sí. Sí. Tampoc a mi m'ha dit que hi ha molta gent. Hi ha molta gent que ve de fora, llavors és molt, o sigui, de fora de Madrid. De Madrid. Llavors és molt guai perquè la gent està molt acostumada a acollir. Sento que als catalans ens costa una mica més acollir la gent. És a dir, tenim el nostre grup d'amics format i no som molt de col·lectivitzar grups d'amics. Volem acollir, però ens costa. És que és així, a mi és una cosa que em molesta molt perquè tinc grups d'amics separats però costa molt ajuntar-los. O sigui, jo sóc molt, saps? Creus que és un tema d'idioma? No, crec que és un tema de mentalitat i de... Això, que allà hi ha molta gent que va estudiar com gent que està acostumada a haver de refer-se des de zero i de fer amics des de zero perquè no té més amics allà. Sí, totalment. I això és una que m'atrau molt d'aquesta ciutat. Llavors, hi he anat bàsicament perquè hi ha una cosa que tinc moltes ganes de fer i que estic fent, que és composar per altra gent. Ah, sí? I això sí que és cert que aquí a Catalunya s'està començant a fer... Per sortir els crèdits de l'Spot i d'altra gent. Botón derecho. Exacte. No, i perquè és molt inspirador també posar-te al cap d'altres artistes i intentar com... O sigui, ser la veu d'altra gent em sembla fascinant. Jo hi ha coses que no diria mai a una cançó meva, però en canvi algú segur que les podria dir, no? Llavors a mi escriure en general m'encanta. I ho has començat a fer? Sí. I què tal? M'encanta. O sigui, ja ho havia fet una mica aquí, amb el Carlos Sadnés, sempre hem treballat col·lectivament i jo pels seus discos he escrit cançons i ell pel meu també, pels meus també, i hem treballat molt plegats, però de cop, això, tens una sessió amb un artista random i és com, vale, de què vols parlar? Amore, doncs d'això, vale, doncs anem a... I llavors et fiques com a fer de guionista, saps? Que és molt divertit. Com el nòvio de la Selena Gómez,
que em surten TikToks. No em para de sortir els seus TikToks. Aquell home és... Hòstia, és molt xungo el que estic a punt de dir. Digue-ho. Digue-ho. O sigui, Sionista? m'encanta perquè ell fa molt meme sobre que és molt lleig. Fa molt meme sobre que I és em fa molt molta gràcia. A O veure, sigui, és que té una cara que dius, aquesta persona És no cromanyó. és humana. és una de les evolucions, anava a És dir, és com cromanyó. una de les evolucions del cromanyón, Ha tio. passat 3 cops pel forn. Sí, i l'altre dia vaig veure com una mena de TikTok on hi havia un cafè que no es veia el que... A veure. No. Igual has de sortir d'aquí, eh? No. Hi havia un got que era negre i tu quan li fiques llet es veu que hi ha escrit una cosa i posava Ugly guys get hot girls. No. Funny doncs guys, podria perdó. ser. Funny guys. Funny guys get hot girls. No? I què té a veure amb aquest tio? Que és ell, cony, ho fa ell. Ah, ho fa ell, De ho fa res, ell. que està amb la Selena Gómez, perdó. M'encanta la Selena Gómez, he de dir, Crash de la infància. Ah, sí? Jo crec que la meva bisexualitat va començar una mica amb la Selena Gómez. En sèrio? Sí, certament. Flow Justin Disney Bieber, Channel. Selena Gómez. Disney Channel, més aviat. Disney Channel. Que ha mort Disney Channel. Ja... Bueno, passa res. Bèstia, això. I ara en castellano, perquè no hi havia res en català. Ja no hi haurà nens que siguin drogadictes als 13 anys, no? És veritat, on estan els actors que ho passen malament per la Bueno, seva Sabrina vida? Carpenter. No? Hòstia, Sí. Olivia Rodrigo. Sabrina Carpenter era una... És que, mira, passa una Olivia cosa... Rodrigo és què és? Xica Disney, de Ariadna, Disney Gran, Plus. xica Ariadna Disney? Grande, tio, també. Sí, clar. sí, No, sí. era de Nickelodeon. Ah, sí? Sí. Molt enterada. En tot cas, com és que hem arribat aquí? Ah, bueno, el xaval aquest, que és lleig, però alhora atractiu i molt simpàtic. Té algú. Té algú. És com Té algú. hawaiano, no? Bueno, no, la qüestió és que és un puto Big big boss. star de, Sí, sí. I és un songwriter de l'hòstia. Clar. Sí. Home, Bueno, de clar. fet, una de les cançons del Justin Bieber... Sí, amb Love l'Ed Yourself, Sheeran. No, quina Love és? Yourself, Love Yourself, no? Que És ell És i ell. l'Ed Sheeran, també. Bona Aquella cançó, eh? Parlant de lletres, i Parlem de parlant lletres. d'escriure per altres, i Parlem parlant d'escriure d'escriure per per la altres. gent, I per la gent. Feu molta gràcia de dir, eh? Gràcies. Jo ho estic intentant molt fort avui. has escrit un llibre de poemes, hem vist Hòstia. abans. Flow Alfred Garcia, literalment, no? Una mica, no? A veure, no hem llegit ni un ni l'altre. D'on va sorgir això? A veure. O sigui, jo tenia una conta de poesia. Ah, sí? Sí. Com es deia? Tinta manxada. Època Lianos ho teu. Encara està oberta aquella conta, o sigui, Clar. es pot investigar. Penges coses? No. Època... No tinc ni la contrasenya. Època Tumblr, no? Potser? Literalment eren fotos Tumblrs i textos. Llavors, Una editorial va dir... em van trucar primer d'una editorial, em proposaven una cosa com molt turbia i vaig dir com que no, i llavors em van trucar de Penguin i jo tenia molts textos que no havien acabat de ser cançó mai. Llavors estàs mirant, Estàs mirant, quina sí. vergonya. Pots mirar després? Vale, miro després, va. Anava a recitar una poesia ara. No. Llavors, bueno, doncs això, o sigui, quan tu fas cançons hi ha moltes coses que es queden al tinter, no? I em semblava interessant posar unir-ho en un llibre que també és bilingüe, o sigui, no està traduït, sinó que hi ha poemes en català i en castellà, més en català, i petits textos, i va ser el segon llibre de poesia més venut de Catalunya S'ha de reivindicar, en català això. del 2020. No. Hòstia, T'ho juro. època Covid, En a sèrio? sobre, Sí. eh? Ui, que heavy, no? Sí. Home, ser el segon llibre de poesia En més català. venut en català, no sé si vol dir que has venut molts llibres, perquè... Vol dir que es venen la molts pocs poesia- llibres en català, de poesia De en poesia, català. ja. De poesia, però... Tot i que hi ha molts poetes, no? s'ha de- Catalans. Bueno, Bueno, sí. clar, sobretot morts, Ah, és el suposo. que anava a dir, com es fan reedicions, però no crec que es venguin moltíssimes reedicions de Salva Papaseit o... Exacte. O, O Guillem Gisbert. Miquel Martí Pol està viu. No, home, No, va morir fa Pau descansi. una mica de temps. Arcècia. Què Fa vols dir? 2 setmanes vas fer la teva presentació de material sensible a Rasmatas. Sí. Com va anar? De putos locos, sincerament. Va ser molt guai, va haver-hi moltes sorpreses al concert i molt guai, és que tocar a casa cert, sempre és increïble. A nosaltres l'Assuns va dir que si volíem anar, podíem. Crec que ens ho va dir. Vam anar, al final? No sé si encara ens... És que no sé si va vam convidar. poder. No sé si vau poder, però jo bueno, crec que, en plan, si al final vam poder Us va i molar. vam anar. Més enllà de la brometa, espero que vagi molt bé el concert. Si no podem venir, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Estàs nerviosa? una mica, sempre em poso nerviosa. Però segur que ara, quan miris aquest capítol, si te'l mires, et mires les entrevistes que fas? Solc. Solc. Doncs jo crec que... O sigui, la pregunta és... La Su del present està contenta... Estàs orgullosa, Su? Jo crec que està bastant orgullosa, la veritat. Una cosa, perdó, molt random, però sabeu qui em va parlar de vosaltres? És que us ho vull dir, No. perquè crec que us farà il·lusió. Hòstia. Fa molts, o sigui, fa molts mesos, eh? Si és A veure. algú que em pot sorprendre molt, m'aixeco i me'n vaig. No, Ferran Vila i Jusana. Sí. Va venir. Sí. Va Ho sé, venir. Ah, som vale. amics? Som amics, som molt Ah, sí? amics. Des de fa molts anys, és el 2019 o així. Ah, I sí? vam quedar un dia, perquè no sé si li vau preguntar quina música escoltava i potser em va esmentar o alguna pot així. ser, pot ser. Sí que et va dir, és veritat. I m'ho va dir molt il·lusionat, em va dir, t'he parlat de tu a un podcast, no sé què. Hòstia, I llavors pues em vaig sí. sentir a l'entrevista i llavors us vaig començar a seguir. Ja fa temps, eh? Fa molt temps, sí, sí. Quan va venir?
Doncs el capítol... Un any mínim, Fa un any, potser, Després de la Juliana, és a dir, el febrer o el gener No, el del gener o el 2023. Hòstia, que heavy, fa un any. Sí, no passa res. Que maco. Passen coses. Va. Ah, sí. Acabem la tertúlia. Sí. No sé si hi ha alguna cosa més que t'has quedat amb ganes de dir abans de sucumbir-te en un món d'idees fantàstiques que ja veuràs. Weekend hype, no, weekend sucumbim ja en aquest món. Vale, Increïble. doncs l'última pregunta que fem a tothom és 4 grups / artistes de la teva vida. L'Oreja Van Gogh, és que soc molt pesada, però és que és sincer. Cap problema. Mira, Veràs. abans ho hem comentat, oi, Andrea? Heu comentat moltes coses en el dia d'avui. Fa molta És que portem tot el dia junts avui. Ja m'has arribat tard, llavors heu tingut estona. No ha sigut per això. L'Oreja de Van Gogh. L'Oreja Van Gogh, Coti? Hòstia. Coti. Sí. No sé què és. Què és? Sí que ho saps. Sí. No puc caber. No. El Coti, No, tio. no No és el de la camisa negra, aquest és el Juanes. Fue un error. Wow. Nada fue un error. És veritat, és aquest. Llavors et diria... A veure, d'aquí, de casa, Lluís Llach. Lluís Llach. Me l'hem posat molt a casa. I a més vaig cantar amb ell al Sant Jordi. Hòstia. Va ser una cosa increïble. Uau. No, jo hi era. I ho vaig cantar amb el Lluís i amb el Joan Rets. 2000 a què? l'hora. 20... Sí, l'últim bolo que ha fet del Lluís Llach. De la vida. Literalment. Pues jo hi era. Bueno, també No van me'n a- recordo. També van a cantar amb els Tallets. Oi, què? El bailoteo, el tonteo. A Canet. Sí, Canet. Però va ser el seu últim. Hi havia els Catarres, que van cantar, I ve també. tothom, sí. Estava allò, de rosa. No te'n recordes, tio? No me'n recordo. És que- Me'n recordo d'ell cantant amb els Catarres, però és que hi havia molt... Va fer Van a moltes tothom, col·labos. van a tothom a cantar, sí. era la gràcia. Molt bé, el Sant Jordi. Vale, Sí. tenim 3? Llavors, sí, Lluís Llach, Coti, l'Oreja Van Gogh i una dona que em fascini, és que moltes, Julieta Venegas. Vinga. Jo sempre confonc l'Oreja de Van Gogh amb Julieta Venegas, perquè... És Com estrany. es diu la cantant? Amaya Montero. Amaya Montero. Ah, doncs no sé per què. Bueno, té sentit, a nivell musical puc entendre-ho. Sí? Sí, Vale. penso que sí. Bé, doncs tanquem la tertúlia i passem al viatge per material Aquí sí que et sensible. demanaré que et posis els uau. cascos. hi ha Nervis. Material sensible. Podeu dir material sensible. Ah, molt bé, Albert. Sí, ja sabeu què passa si ve artista amb nou material sensible d'ésser viatjat. No, Ho has entès? No, és que Jo estava no. pensant en les meves merdes, perdó. Material sensible de ser viatjat. Per què? Perquè aquesta... d'ésser. D'ésser. Aquesta secció es diu El viatge, Su, perquè això és el que farem, viatjar per les cançons noves de la Su. Però Su, jo la Su ja sé més o menys qui és. És veritat. Jo el que vull és conèixer la Susana Ventura o Ventura. Com tu vulguis. vulgui, també, perfecte. Exacte. Vives o vives. Aquí m'hi passaré les pròximes 48 hores. Comencem. Llar de foc. Llar de foc total, sí. Hola, Su. Hola. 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 Vols un whisky? Sí, Sí, sí. Albert, sisplau, vés a buscar un whisky. L'altre dia a casa meva es va comprar un whisky de 156 euros. Hòstia, no cal aquest, Hòstia, No cal. el Vicenç va Un Jack fort, Daniels tonto i venim, Ah, sí, I sí, va sí. estar 3 hores parlant el Vicenç del Moltes del whisky. tonteries, va dir l'estimat. Un whisky, sisplau, Albert, gràcies. Perfecte. Quina és la primera cançó que he escollit per aquest viatge? Material sensible. Susana. Com de sensible és la Susana? És que jo crec que ha d'anar junt material sensible, perquè és alhora un vidre a punt de trencar-se, no? Una cosa com molt sensible, però també és una bomba a punt d'explotar, no? Llavors m'agrada com aquest concepte Vale. de material sensible que pot ser una cosa molt potent i una cosa molt fràgil. Perfecte. Jo crec que sóc això. Et defineixes així. Sí. Potent i fràgil. M'agrada, Sí. m'agrada. Potent i fràgil. Perfecte. Segona cançó. Passen coses. Su, ets potent i fràgil, però al món... És que potent sembla un insult. Sí, és que potent és com potent. una paraula molt potent, no? Clar, clar. És la P i la U. La P i la U. I la Ets T. potent i fràgil, però al món passen moltes coses. Moltes. Coses cada cop més esbojarrades i que si som una mica sensibles ens poden ferir el cor. Ai, pobra. Sí, sí, sí. Això t'afecta? T'afecta el dia a dia? Mundial? Tens ansietat global o no? Prefereixes no mirar les notícies? És que no cal mirar les notícies, vull pagar el lloguer, saps? És veritat, Barcelona, és veritat. llavors, només amb això o sigui, evidentment que m'afecta l'entorn social, és inevitable que m'afecti. Soc una tia de 25 anys autònoma, des que en tinc 18. El kit digital el tens? L'he demanat. 25 demanat. anys, has dit? Sí. Pensava que eres una mica més gran.
Ah, És jo que més porto jove. molt rato, porto molt rato ja. Portes molt Portes rato, molt clar, rato i és des de això. molt jove, clar. Clar, és això. Però aquesta cançó Passen coses no va, no, de les coses que passen al món, va una mica més de l'interior, del que et passa a tu, una mica amorosa. Llavors, com és la Susana en l'amor? Sensible, també? Intensa, fràgil i poruga també. Potser fràgil... I poruga és el mateix, no? Una mica, pot ser. No, no és el mateix, hi ha matís, potser ets fràgil perquè ets intensa, llavors com més intens, més fàcil és, no?, de que es trenqui una cosa. Jo crec que he tingut tants desenganys amorosos, ara sembla això el diari de Patricia, no? És el moment del És diari aquest de espai, Patricia. sí. He tingut tants desenganys que m'he tornat una mica poruga i fràgil perquè és que patir és terrible, nois. O sigui, patir és per terrible. amor, que tens aquell dolor físic que dius, com pot ser que em faci mal al pit? No cal, no cal. No cal, Llavors, per això vaig amb por, vaig amb més por. De casar-nos i tenir fills ràpid per lligar-nos ja. Als 20 anys. Bé, jo vull igual tenir penso. fills ja, també t'ho dic, Com? Sí, jo vull tenir fills. Jo també. O sigui, no ara, però No, jo ja. aviat. Jo ja. Tu ja? Jo ja. Perfecte. Quina edat teniu vosaltres, nois? 27. Vale? I jo 22. Ah, què Sí, dius? som Ai, joves, sorprèn som sempre, sí. Bueno, clar, faig 23, en plan, no ens portem 5 anys, ens portem 4. És veritat? 23. Igualment sorprèn. Igualment sorprèn, sí. Tercera cançó, Alberto. ¿Cómo duermes, Marco? Su o Susana. Aquí dormim bastant malament últimament. Sí. Malament i poc. Sí. Com dorms tu? Com dorm la Susana? És que estem en Venus retrogrado ara, nois. Estem en Venus... És un mal moment. No me jodas. Sí. Hòstia puta, ja. No sé què vol dir, però sé que és negatiu. Sí, jo també. Alguna cosa havia llegit. És com mig de l'horòscop, o no? Sí, bueno, és dels astres. Vale, i això vol dir que dormim malament perquè els planetes estan A tremolosos. mi sento que m'afecta molt això. És una tonteria, això que estic a punt de dir. Et despertes dormint malament i dius, és que clar, estem en El Venus Venus- retrògrado. No, però no, m'afecta molt la lluna plena, això sí que és veritat. I crec que a les dones té sentit que ens afecti per al tema de l'aigua i les marees i tot plegat, crec. la menstruació, o sigui, com hi ha una Hi ha connexió. coses aquí. A Avatar de l'Stairbender parlen d'això. Si ho diuen Avatar, segur M'ho crec. que és És així, serà per algú. Però en general dormo fatal, i poc, i tinc insomni. Malament. Sí. Somies molt? Vull dir, recordes molt el que somies? Molt. Perquè et despertes molt durant la nit. Això vol dir que Sí. dorms molt malament. I a vegades em desperto, sé que estava somiant alguna cosa, i si penso molt fort en allò ho torno a somiar, com que continua la història. A mi em passa. Ho pots aconseguir? Uau. sigui, Llavors, tens el si et somni, no mola ho el controlo. somni, i pots tornar. Sí. Que guai. O típic dia de ressaca, o com que pots dormir més, i et lleves i dius, ai, vaig a tornar. Vaig a tornar. Que aquest somni estava molant una mica. Que guai. Següent cançó. Ja sabem que la Susana dorm malament. Cantando goles. Com veus el Barça de Flick? Menys mal de Flick, Ostres, macho. Sí, és que si no estaríem tristos, És que el Xavi va fer un lío. Pobre La valia, Xavi. la valia. Pobre. Sí. Ets futbolera, perdó? No ho he estat... O sigui, el meu avi ho era molt. Llavors a casa el meu avi va morir just després de veure el triplet, no va arribar No al em diguis. sextet. Home, Llavors, es bueno, va esperar. va morir feliç, sí. Joder. Però al 6 no es va arribar a veure, però bueno, en va veure 3. I llavors jo era molt futbolera de jove, de petita, i després ho vaig deixar de ser i vaig agafar un odi al futbol pel que representa. Típic. Sí. I de cop estic amb una persona que li agrada molt el futbol i m'he reenamorat del futbol. D'aquí la cançó, clar. D'això D'aquí la passa, cançó. no? I de Cantando fet, goles. el dia 30 del març hauré anat a cantar a la mitja part del Barça-Girona. No. Uau. Sí. Oh, que guai. Hauré anat a cantar allà. I què cantaràs? Passen coses. Passen coses que és que guanyarem la Champions. Evidentment, no? evidentment. Podríem entendre el futbol com una expressió legítima de passions col·lectives, identitats compartides i rituals socials que enriqueixen la cultura? O és, en el fons, una eina de distracció massiva que aliena la societat i actua com a mecanisme de control social perpetuant dinàmiques de poder i consum? Sí. Amb dues coses, però Sí. opino, i una de les coses que m'ha fet estimar el futbol és que sento que és l'únic lloc on a molts homes que no es permeten ser sensibles i carinyosos a la vida, potser vosaltres no és el cas, però molts altres homes No és el cas, no és el cas. que no es permeten ser sensibles i abraçar-se o plorar, és un espai on se'ls hi permet fer-ho. I llavors, només per això em sembla una mica positiu, no? Com per molt que... Però també els hi permet això desplegar tota la seva masculinitat. Que és el que venia a dir, com que té un contrapunt molt negatiu, però de cop veure, jo què sé, el meu germà no plora gaire, tio. I si guanya el Barça, mon germà s'emociona, saps? Cada cop que guanya? No, però Joder. si guanyem una final important, bueno, o si ja, de ja. cop, jo què sé... Pues llavors fa molt que no plora. Conec el teu germà, Su. Què? No. Però vaya plot twist. De què? Parlarem després del tema. Ostres, vale, Però això no m'ho havies dit, no és broma. Ja, no ho havia dit. He dubtat si dir-ho o no. Després parlem. Ui, quins nervis. No, tot bé, tot bé. Següent No, és cançó. el millor, el meu germà. Següent cançó. Últimamente. Susana, he vist en un reel del teu Instagram que aquest passat 2024 vas ser bastant feliç.
almenys dius tu, quan va acabar el 2024, suposo que vas fer el vídeo de resum de l'any, no? Però també lo paso mal con las llamadas, tengo ansiedad, me siento estancada, quiero estar sola, solo a ratos, pido perdón a mis contactos la mayoría de mi tiempo, no sé lo que estoy haciendo, tengo picos de alegría cuando esquivo lo que siento. Molt bé. La pregunta és, no creus que últimamente tothom està una mica, com dius, aquesta cançó, i que més que un problema espontani que et pugui passar a tu és una patologia de la nostra generació? 100%, per això crec que molta gent s'ha sentit apel·lat o apel·lada, sí. I, o sigui, sento que estem molt malalts mentals, la nostra generació. Vull dir, crec que tenim un problema greu amb el control de les emocions, amb la gestió de l'entorn, també, i amb l'ansietat. O sigui, és una pandèmia col·lectiva, l'ansietat. A què creus que es deu? A les xarxes socials, 100%. Gràcies. No tinc cap tipus de dubte. Farem un reel d'això, suposo. Sigue deslizando. Exacte. No, para ya. Para ya. Ves a dormir. Deja de anava a dir lo contrari, com, no deslices, quédate a ver este vídeo. Crec que hem conegut més a la Susana i no tant a la Su, tot i que la Susana no existeix perquè en realitat és la Su, no? Correcte. Clar, aquí està el tema. Però bueno, per diferenciar una mica, no? Gràcies, passarem directament a la dècada. És veritat. Uau, nervis. La dècada. Feia molt que no passava això, Feia molt temps que no passava. Estimats, intuïa que trobava a faltar aquesta secció perquè sí, com és normal, voleu mirar el passat per fugir al tèrbol present. En tot cas, que et faré preguntes, quan escoltem una cançó, faré preguntes sobre la cançó i ja està, és igual. Anem a la dècada del 2010. Home, que és una època... molt recent. Sí. Època preferida, Estic molt a tope amb aquesta... Home, és la millor dècada de Catalunya segons el que vam dictaminar amb Laura Grau i Pep Saula en aquest programa. I segons el nostre pensament, lletres i la vida en general, tothom era molt més feliç, suposo que era perquè érem adolescents. Començarem amb la primera cançó que va ser a Banyoles, Catalunya 2010. Sona, no? Em sona. Pau Vallvé, no? Pau Vallvé. Joder, molt bé. Protagonistes de Pau Vallvé, el seu primer èxit, una cançó que ho rebenta, no sé ben bé per què, ja que està més estona fent que res, O sigui, té món, sí, molt Pau Vallvé, no? Però té només 9 versos, És molt bèstia. O sigui, mires la lletra i té 9 versos. La simplesa és la clau de l'èxit, no? Sí, salvant les distàncies, em recorda una mica el papara de la Su. El Pau ens va dir, quan va venir, que ha estat molts anys sense tocar protagonistes. Tu estàs una mica cansada tant de bo o no? És a dir, els teus hits... No, Els teus hits, menys Lliganos lo teu, sí que l'odies, però els altres els respectes, O sigui, Lliganos lo teu. Tant de bo. Tant de bo. No, és que Lliganos lo teu, Albert. Tant de bo és una cançó que la gent segueix abraçant molt. O sigui, sento que no estaven tan a tope les xarxes com perquè la gent s'arribés a cansar del tot d'aquesta cançó. Vull dir que sí que va estar a la campanya de TV3 i tot plegat, però crec que la gent no la va avorrir del tot. Llavors encara l'estimen, els concerts. I llavors tu també, Llavors jo també. També he de dir que els concerts la canto molt d'hora. Vull dir, no és allò que me la guardo pel final. Clar, és a dir, perquè la gent comenci a dir... Clar, i com més banca una gent la cançó, també més et sents orgullosa. Més l'estima, sí. No estic gens cansada tant de bo. Al revés de Pau Vallvé, a tu l'èxit et va venir de molt jove, com hem dit. Creus que ha passat el pic de la teva carrera o no? No. Et preocupa molt això o no? No, jo vull una carrera llarga i constant. I paulatina. Com ens agrada aquesta paraula del dia. Paulatina, Avui la paraula del dia és... paulatina. O sigui, no vius de la nostàlgia, com jo, o sigui, ets una persona positiva amb el futur. Amorosament visc molt de la nostàlgia i per fer cançons també. Però a nivell laboral m'agrada molt pensar en el futur, també m'agòbia, però vull dir, jo crec que em queda molta carrera. Vull dir, jo pretenc viure de la música tota la meva vida. Només tinc un quart de segle. I confia. És que és fort, això. És veritat. No ens en recordàvem si d'això. tinguessis dues filles, els hi posaries Paula i Tina? Uau. Tu, què et passa amb aquesta paraula? Perdó, no, m'ha fet gràcia perquè són dos noms. Sí. No ho havia pensat. Ho has estat pensant mentre la Soleia coses, no has escoltat no m'agrada res. cap dels dos noms. Va, passem a la segona cançó. Hawaii, Estats Units, 2010. Estats Units, I wanna be a billionaire so fucking bad. Temazo. Buy all of the things I never had.
Jovenet, Jovenet, a partir d'aquí no podem monetitzar aquest vídeo per arreu del món. Billionaire de Bruno Mars i Travis McCoy. El Bruno tenia moltes ganes de ser billionaire i ho ha estat, el tio, Home, no sé. Su, sense enganyar-me molt, en algun moment de la teva carrera, quan eres més jove, creies que podries arribar a fer molta pasta de ser cantant? Els meus primers concerts m'oferien diners i deia que no volia cobrar perquè no volia mancillar el meu art amb diners. Hòstia, i quant temps va durar la cosa? Fins que vaig gravar el primer disc. Però van ser 3 anys de tocar amb la guitarra a canvi de calçots. En sèrio? A casals populars, sí. És que això són valors, tio. On han quedat? No, això és una puta Ha quedat hippie. lluny, ha quedat lluny. O sigui, a cada tant que vivia amb els meus pares no havia de pagar un lloguer. Clar. Però, evidentment, que espero viure de la música tota la vida, per tant, espero guanyar diners. Però no being a billionaire. A veure, per demanar... No, clar, no et mentiré, o sigui, em va molt bé la música, doncs increïble. Exacte. Tothom recorda en Bruno Mars en aquesta cançó, però l'altre paio... No sé ni qui és. Qui és, no? Hi ha un altre paio, Travis McCoy, on ets, Travis? Em sona de dir McCoy, perquè la Mac coses. Tens... Digues. Que el Bruno Mars, jo crec que és fill del Michael Jackson. Aquesta teoria la teniu al cap. Sí. La veu, el color de la veu, és tan bèstia. Bueno, la seva manera de ballar, no?, també, i tal. Perquè té imitador del Michael Jackson de petit, aquest noi. Sí, jo he vist vídeos. A Las Vegas. Sí, jo he vist. No has vist? Sí, I és de Hawaii, que és una cosa bastant interessant. Bruno Mars és de Hawaii? Sí. Com? Barack Obama. No ho sabia. Sí. En aquest cas, el petit Barack. Tens por de ser un McCoy? Tens por de ser oblidada o no? Mira, he fet moltes col·labos amb molta gent random. Podria ser que per algú fos un McCoy. En plan, aquesta cançó de no sé qui, podria ser-ho. Però, o sigui, pot ser oblidada, sí. Però crec que si fas cançons és molt complicat que t'oblidin. O sigui, com morir i que t'oblidin és complicat perquè la teva música sempre estarà... Sí, però bueno, a nivell professional sí que quan et retires potser la gent ja... Has de tu fer creus que et lletres per altres retiraràs? cançons. Jo espero morir-me a un escenari. Això és molt bucòlic, A veure? Però a mi m'encantaria morir-me d'un infart a l'escenari i traumatitzar molta gent. M'encantaria. T'ho juro, Sí, T'ho juro. M'encantaria. O sigui, la meva mort somiada, jo el que no vull és patir. No, això ningú, crec. Llavors... Esperem que siguis el més gran possible. Morir d'un infart enmig de l'escenari m'encantaria, tio. L'altre dia crec que vam parlar amb algú sobre això. Crec que Ginestà va dir més o menys el mateix. Nova York, Estats Units, Andrea, 2009. Que no és 2010, clar. Uau. Hòstia, hi ha un paio dient coses, Fent clips. És fort perquè aquesta cançó és TikTok de queixa. Ets molt poc fidel als teus principis de secció. Has dit dècada 2010. Estem a 2009. No passa res. Havia de dir això perquè és molt important. Perquè aquesta cançó es diu TikTok, però malauradament amb els anys, és a dir, ara, quan dius TikTok, la gent ja no recorda aquesta cançó, recorda l'aplicació de merda aquesta que ens està fregint el cervell. I això passa en molts termes a mesura que passen els anys, que el seu significat es transforma. TikTok, aura, Gaes, de sobte, es va transformar... Gaes? Però Gaes és antic ja, no? Sí, com que és antic? Lo de dir Gaes. Gaes, però es deia fa poc. Aquest tio és molt Gaes. Exacte, no? es va Jo això transformar. ni ho he catat. Veus? No, Però amb Su també... Volia dir com Goofy, no? Perdó, em callo. Com pot ser que a la meva secció jo calli i tu tot el rato diguis coses? Al revés, però sí, perdó. Su, per exemple, era el teu nom artístic i a una persona de 14 anys, el 2010, li deia Su i pensava en tu, no? Ara li diu Su a un paio i crida Su! Que hem dit que no ho diríem. Doncs mira, ja ho hem dit. La pregunta és, cap on estem anant, Su? A veure, jo el 2010 tenia 10 anys, per tant, tota la teva Potser teoria el 2015, no s'ha sé, caigut. o el 2018, no ho sé. Però cap a on estem anant, no ho sé, fas futbol un altre cop intoxicant la meva vida, t'ho dic. Maldito Cristiano. No sé, hòstia, el de Maldito Cristiano es pot treure de context. Cristiano Ronaldo. Claro, Ronaldo. No, farem un reel que només sigui tu dient Maldito Cristiano. Consumeixes molt TikTok o no? Sí. Sí, O sigui, també t'estan podrint el cervell a tu, Sí, l'altre dia, o sigui, porto moltes setmanes vigilant quin és el meu consum diari del Això mòbil. anava a Això preguntar. és molt important. Que és una barbaritat, o sigui, em vaig adonar que estava 8 hores al dia amb el mòbil. Uau, això és molt, Una jornada laboral. Això és molt, És molt I jo estic 5 i quan estic a 5 ja em preocupo, Llavors, ara el que he fet és limitar-me a les hores i a partir de les 11 de la nit no puc agafar, no toco el mòbil. Molt bé. És el que s'ha de fer està de per puta mare. començar. Una cosa que faig jo és tirar-me Instagram i TikTok cap a la dreta, el més a la dreta que puc. I una cosa que jo et recomano és no mirar el mòbil quan et lleves. Això ho faig jo fins a que no surto de casa. O sigui, jo vaig al gimnàs cada dia, estic una mica loca. Molt en aquest bé. sentit. Llavors, Bueno, fins a que bueno. no surto jo em llevo i fins a que no surto de casa no agafo el mòbil. Això està molt bé. A no ser que dormir acompanyada. Llavors. Barcelona, i a l'última, Catalunya, 2011. Gran any.
Himne nacional. És que, clar... Després d'això, què hem de fer els músics? No es pot fer res més. Intentar fer alguna similar. No. Es poden fer coses molt millors. Què és? Però és que... Està molt bé, perquè de nou té una intro bastant interessant. Això, per la gent... Tothom sap què és. Criticarem les noves modes. La calma. Criticarem les noves modes de pentinats. Això va sortir el 2011, que jo pensava que havia sortit bastant abans, però fort. Aquesta cançó parla dels amors no oblidats, no, del pas del temps i de recordar les persones que has estimat fins al finals dels temps, no? Creus que els primers amors es poden oblidar realment? No. No, No. La Oreja de Van Gogh té una frase que m'encanta. Com és? No ho sé. Que diu... Empiezo a pensar que el amor verdadero es tan solo el primero, empiezo a pensar que los demás son solo para olvidar. Uau. Ullo, és heavy això, És heavy. Són dures declaracions, però Sí. van molt dures. I és que, no sé, últimament penso molt sobre l'enamorament i sobre el que significa estar enamorat i sobre la duresa que és adonar-se'n que mai t'enamoraràs tant com la primera vegada, perquè això és així. O sigui, la primera vegada quan estàs descobrint l'amor, que evidentment una és cosa molt és estar tòxic, enamorat i segurament. l'altra és descobrir l'amor, Sí, no? però quan tu comences a connectar la paraula enamorament que mai l'havies sentida amb el que tu estàs sentint, que és tan potent i tan fort la primera vegada, sí. Això que tu et passa en aquest moment no et torna a passar mai més a la vida. L'amor ve de formes diferents, més sanes, més... No és tan visceral, no? Potser els amors de després del primer. Exacte. I fa molta pena pensar en això. Fa pena. Estàs enamorada? No ho sé. Ai. No ho sé. passa res. Espurnes. Estic molt tranquil·la i estic contenta. El més important és estar tranquil o tranquil·la. Sí. També és important recordar que aquesta cançó es diu Criticarem les noves modes de pentinats. I parlant del tema pentinats, perdona, però abans tu eres una Rastafari i ara ets una moderna. Mai he portat rastes, Com a concepte. Hi havia una mica de ball. Vols dir hippie, no? Una hippie. Anava rapada dels I ara ets moderna, podem dir que és així. Sí. Vale. No creus? És una mica així com la dinàmica del barri. S'ha extingit aquesta tribu, de rapat pels costats i tal? No, és mentida. Les lesbianes segueixen allà, kicking hard, les lesbianes. Les lesbianes? Sí, Les meves lesbianes dels meus concerts, kicking hard amb els costats rapats. Tens una mica de nostàlgia dels caps rapats i les xapes a les orelles? No. No, no. El dia que em vaig treure la xapa de l'orella, la meva millor amiga, Marta Mas, va fer una festa. O sigui, era com, per fi, i jo, m'ho podries haver dit. Però perquè vas trigar molt a treure't la xapa de llauna? Molt. Molt, De què estem parlant? 2020, Uau. Bueno, és que la pandèmia ens va fer reflexionar. En sèrio, no? Uau. Hòstia. Bueno, jo porto aquesta regada des de fa 5 anys, també. Jo aquest piercing també t'hauries... Però una llauna és diferent, Una no? xapa de llauna. Era d'una llauna, bueno, era com bona, no era una... Era de color vermell, bueno, és igual. Si mireu fotos meves antigues... Sí, jo la tinc superpresent, vull dir, a Natural, el primer àlbum, està allà. És que això de... Bueno, és una moda que sort que ha passat, lo de les xapes. No acabo de tenir clar si la Su és nostàlgica com jo o no. Sí, no? Ens quedem amb el 2010 o ens quedem amb el present? Ens quedem amb el futur. Ens quedem amb el futur. Què et sembla? Ens quedem amb el futur? Sí. Doncs ens quedem amb el futur. No et fa por el futur? Molta, però bueno. Ens quedem amb ell. Doncs gràcies, Su, per viatjar al passat i per veure que el present i el futur són espais també macos on mirar i gaudir de la vida. Passarem a l'última secció d'aquest programa, que està... Patrocinada. Per Cosfollin. En aquest programa només bevem que us follin. I si no us agrada, doncs que us follin. Su, tenim 155 preguntes, i no és una broma, i et demanem que ens diguis 5 números. De l'1 al 155. El 13? Vale, el 13. Albert? Su, ens podries dir una de les teves pel·lícules preferides? La pel·li que he vist més vegades a la meva vida és Gris. Uau, sí? Sí. És normal. Però què vols dir que és normal? Que jo durant un temps també la vaig veure molt, tipus dels 10 als 14, potser la vaig veure 17 vegades. És que vaig fer el batxillerat escènic, llavors jo musicals molt a prop. A on? A l'escola, a l'IES Poeta Maragall. I tant. El meu germà també. Ah, mira. Quina edat té el teu germà? Molt jove, més que jo. 12. No, 12 no. Què té? 19. Gris l'he vist molt poc. Següent número? 3. 3. Últim concert on has anat, com a públic? Fa poc. Aquí vaig veure en directe, tio. A la Samurai, a Madrid, una tia que mola molt. No sé què és. La Samurai? Una tia que es diu Samurai. Pues perfecte. Tercer número. De l'1 al 155. 103. Estem rondant el mateix tot el rato, no sé si és el meu fetitxe, estrany. Prefereixes que et passin la birra o el cubata? No. T'imagines, no? Birra o cubata?
Jo soc molt de vi, però quan s'hi ha de triar, birra. Hòstia, Perdó, ets molt de vi. ets una entesa del Ni tema? puta idea. Mires la... Sabeu què faig jo? Busco els noms que em facin més riure. Quan vaig a casa d'algú i he de portar vi, busco els noms o etiquetes més gracioses o... Perro verde. Perro verde ja, però ja està molt... Ja està molt bé, tocat. tothom ja el coneix, no? Ahir estava sopant i vam demanar un que es deia El Molar. El molar. Em va fer molta gràcia. El molar. El Molar m'agrada. Segur que és com un camp d'Extremadura, Però no? de que moli, saps? Sí. Ah, jo havia pensat en el També. dent. Tres coses diferents. dent. És que Brutal. polisèmia, El dent. nois. Visca la llengua, no? La dent. La dent. El diente, no? Inca'm el diente. Quart número. El 99. Quina és la conspiració que t'agrada més? A part de la del Bruno Mars i el Sí, Michael Jackson. Soc bastant de conspiracions, Vale, m'agrada molt una, que és bastant friqui, que és pensar que, com que jo només tinc el prisma de la meva realitat, tot el que hi ha al meu entorn, quan jo no estic davant, no existeix. Hòstia. I em fascina pensar... O sigui, és terrible, i és molt egocèntric, però em fascina pensar en plan... Jo estic al metro i penso, aquesta gent només està aquí fent de figurant, o sigui, jo... Això de Truman, Clar, Bueno, jo això ho penso, també. Jo penso que si no ho veig no està passant. És a dir, a casa meva està passant alguna cosa? Realment No. sí que està sí que ho passant. penso. Bueno, és que si es cau un arbre al bosc s'ha caigut o no, no? Clar, exacte, és això. Clar, però és una mica el mateix, no? Que Més o menys. només estem com en la nostra pròpia perspectiva. Correcte, el POV. És l'única real. I últim número. 69. Uau. La tia. De debò has escollit aquest número? És aquesta la pregunta? Sí. Sí, de debò, sí. Home, és un gran número. Que és una pregunta com molt... Literalment, sí, he escollit aquest número. Sí. Ja està. Crec que és la gràcia, sí. Em sap greu haver triat aquesta per acabar, nois. No, passa res, és perquè per fantàstic. acabar és a qui dediques una cosfollin, és a dir, a qui enviaries a la merda. A qui enviaria la merda? Pot ser una persona, si no pot ser un concepte. Certa banda de la indústria catalana que fa... Que fa què? A veure com ho dic, això. A veure, Hi ha moltes, de bandes. A veure com ho dic, això, perquè no queda malament. Anem mirant la que us follin. Pot ser un últim glob per acabar de dir això. Hòstia. I jo no m'esperava aquesta dinàmica. A veure... A certa banda de la música catalana que penso que hauria de deixar de tenir certs tractes amb gent tan petita, tan joveneta. Es pot sentir tanta gent apel·lada per això que acabo de dir, que, mira... Que bueno, poden ser unes quantes, no? Podrien ser unes quantes. Su, tu has passat bé? Molt. Sorpresa, la veritat. Sorpresa. No m'has dit del meu germà, ara m'ho explicaràs. Vale. Puc dir-ho, si vols. Vale. El teu germà juga a un equip de futbol sala des de fa bastant poc, a l'Europa, i la meitat de l'equip són amics meus. És veritat? I jo vaig a veure el teu germà jugar i el dia que marqui un gol faré... No ha marcat mai, sí, ha marcat. No ho sé, Sí, potser no jo l'he vaig vist anar a un encara. partit i va marcar. Què faré quan marqui? No. Faré paparà. Ah, perfecte. Molt més corejable. Exacte. I saps què faràs també? Què Desplegar tota la teva masculinitat. Uau, intentaré no I fer-ho. ser una persona sensible. Malauradament passa. Ens veiem la setmana que ve, segurament no ens veiem perquè és Setmana Santa i estem de vacances. Gràcies per venir. I ens veiem després de Setmana Santa. Ens veiem després. Adéu. Super. Escolteu material sensible.